Fa la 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 la. M'agradava cantar Nadales i tampoc volia menjar d'estorrofort, però em vaig donar compte que el més important era gaudir molt. I ara m'ho pas bé, com si fos un elf, que aixequi sa mà qui vulgui venir a jugar. Fa la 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 la. M'agradava decorar ca meva i tampoc volia posar-me cotilló, però em vaig donar compte que el més important era gaudir molt. I ara m'ho pas bé, com si fos un elf, que aixequi sa mà qui vulgui venir a jugar. Fa la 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 la. Fa la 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 és Nadal. Fa la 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 la. Fa la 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 és Nadal. Ja pots comprar el calendari oficial de Conte Contat. Amb imatges dels nostres contes i personatges, tamany A3 perquè apunteu tot el que vulgueu, i amb dies tan especials pels menuts com el dia del gelat, el dia de xerrar com un pirata o el dia del pa amb oli. Aconsegueixeu-ho a contacontat.es/tienda. Conte Contat vos desitja bon Nadal! El més important era gaudir molt.